Bon dia, ja ha començat la tardor astronòmica, però avui el temps és d'estiu perquè tenim en torn dels 30 graus pràcticament a tot arreu i fins i tot a molt de punts de l'interior i nord de Mallorca entre 32 i 33 graus. Repassam ràpidament algunes fotografies d'aquestes darreres hores, imatge de la posta de sol d'ahir, des de Formentera, també des de Ciutat. Avui de matí, a Ariany, també el sol sortia amb algunes pinzellades de nigulats alts, igual que també el litoral d'Artà, també des de Calabona, aquests nígols alts, que són protagonistes tant ahir com també durant la jornada d'avui, i igual que aquestes boires, boires i boirines a primeres hores del matí, des de Sant Salvador, mirant en aquest cas també cap al nord, a Sestanyol també, aquestes pinzellades de nigulats alts, i els pròxims dies haurem d'estar pendents de la mà, perquè tindrem un temporalet marítim destacable, podríem dir, arreu de les illes, amb vent que s'imposarà de llevant. Ja, les darreres fotografies, a la darrera fotografia fa referència a la platja del Port d'Alcúdia avui. Segur que molta gent ha aprofitat per anar a la platja. I és que, de fet, no deixem el port d'Alcúdia perquè en aquest moment tenen en torn dels 32 graus, novament ambient estirat, només aquestes pinzellades de nigulats alts. I les temperatures mínimes d'aquesta passada matinada que quedaven baixes en alguns indrets, però un poc més altes que ahir, perquè, per exemple, a Muro i Eivissa quedaven en torn dels 18 graus, però, per exemple, a Mahó també es puja als 21, 22 de mínima, 21, per exemple, també en es marcarà, tot i que trobam indrets com a Santa Maria, que les mínimes estaven en torn dels 17 graus. Anem a comprovar ja les imatges del satèl·lit de Meteosat. Tenim aquestes pinzellades de nigulats alts, sense més conseqüència que al llarg del matí s'han passejat per damunt del cel de les illes i encara són ben presents, deixant aquest cel un poquet blanquinós. Quin temps tindrem a les pròximes hores? Canvia una miqueta, la calor d'avui afluixarà, i és que, de fet, aquest anticicló molt potent situat damunt de les illes britàniques, més de 1.040 hectopascals, s'allargassarà en vista ja a dimarts, i aquí ens aportarà vents majoritàriament de llevant a la Mediterrània, perdrà una mica de pistonada aquest anticicló, tot i que les pressions atmosfèriques seran altes, això sí, sempre vent de llevant que portarà humitat i, per tant, ens fa pensar que tindrem més nígols i també una refrescada. De moment, avui cap vespre no parlarem de refrescada, parlarem de calor amb aquest vent en conjunt que és de llevats, encara amb aquestes pinzellades de nígols alts, i el vent que en conjunt seria de mestral a Menorca, un mestral que serien cops moderats. Per demà sí que tindrem ja més vent a Menorca, tramuntana moderada, fins i tot en qualque cop forta, atenció a la mà, perquè se desbarata davant de veres demà amb ones de 2-3 metres. Sobretot a partir del migdia ja podríem parlar d'ones d'aquestes ja de 3 metres, per tant, atenció. El litoral nord de Menorca amb un dia mig ennigulat es refrescarà un poquet. Avui arriben els 30 graus, demà pensam que baixarà entre 2 i 3 graus. També baixarà la temperatura a bona part de Mallorca, ho notaran sobretot aquí on avui fa més calor, que és a tot aquest sector, que ara mateix tenen 32-33 graus. Demà amb prou feines arribarien als 30, sí que podrien ser un poquet superiors als 30 cap a punts de la badia de Palma. Un dia en què s'incrementaran els nígols. El dematí de prest farà sol, però a partir del migdia ja s'haurà ennigulat i, sobretot, a punts del interior i també del llevant de Mallorca, possibilitat d'algunes petites precipitacions, d'algunes plogudes en forma de ruixada. De moment, poqueta cosa pinta pel que fa a la pluja demà. Això sí, hi ha possibilitats perquè hi ha molt de mapes del temps que indiquen aquesta possibilitat de precipitacions a l'interior de Mallorca. En el cas d'Eivissa i Formentera, ambient estirat, molt de sol, vent llevantat, temperatures sense grans canvis en el cas d'Eivissa i Formentera. Situació marítima que es va complicar, que hi ha moltes àrees de forta maror cap al nord de Menorca, també al nord de Mallorca. En canvi, encara continuarem amb maror cap al sud, però haurem d'estar pendent de la situació marítima, sobretot ja en vista dimarts, perquè es mourà bastant. Encara tindrem aquesta tramuntana fins i tot en cops forts, també moltes àrees de forta maror, no només a Menorca, també amb molt de punts de Mallorca i fins i tot de les Pitiuses, ones dimarts en torn del metre i mig a 2 metres d'altura, pràcticament a tot arreu. Encara baixaria la temperatura en vista dimarts, preferentment a Mallorca, també a Eivissa i a Formentera, estaríem en màximes ja en torn dels 26 a 27 graus, un dia novament dominat per un cel mig ennigulat.
I la banda previsió pels pròxims dies no fluixa aquest vent de llevant i també de gregal, especialment a Mallorca i les Pitiuses, seria moderat encara en temporalet marítim marcat en vista a dimecres. Novament, cap a la meitat sud de les illes podria fer algunes plogudes, en principi bastant febles, encara dijous també al dematí qualque precipitació. En el cas d'Eivissa i Formentera, i divendres continuaríem amb aquest cel mig estirat. Per tant, la calor que fa avui, a partir de demà comença a refrescar i després ja veus que no se recuperarà durant aquesta setmana, marcada sobretot per aquest vent de llevant, per temporalet marítim i perquè la temperatura serà un poc més baixa. Vagi bé. Adéu.